doncs, com ja tots sabeu, estem enmig de les festes de primavera. Sí. I les festes del Terlat, no? I avui us volia explicar la història del Terlat, que sempre va fent voltes cap aquí i cap enllà. Sí. Conten i reconten que una vegada allà a la catedral hi havia una bruixa petrificada. Sí, petrificada. Està clavada enmig de les façanes de la catedral. Sí. Doncs conten i reconten que també hi havia un dimoni buforull. El dimoni que es passejava a les nits per la ciutat de Girona. Sí. De vegades s'entrebancava per aquí enmig de la plaça del Vell tot. Sí. Doncs conten i reconten que el dimoni bufarull i la bruixa de la catedral es van trobar un dia per allà al carrer de l'Argenteria i deien que passava que... Ai, quins problemes que tinc! Ai, quin mal de caps que tinc! Ai, que no me'n sortiré mai d'aquest d'això! Ai, que és que tinc unes coses... Ui, i és que tinc que buscar un remei! Què passa? Què passa allà baix? Escolta't, bruixa, que pots baixar? Sí, ara baixo, espera que baixo de la catedral. És que tinc un problema. A veure... Ja s'ha ensopegat amb el nas. Deixa'm aixecar-me, a veure si sé caminar, perquè ara potser... Ai, que m'acabo. Ai, que t'agafo. És que no me'n recordo de caminar tants de dies allà penjada a la catedral. A veure... Mira, bruixa, saps què me passa? Tinc un problema greu. Què te passa? A veure, explica. Que m'he anat a passejar per la devesa, que està plena de plàtaners. Sí? I jo pensava que els plataners feien plàtans. Ara, pla. No, I aquests plataners no fan plàtans. No, aquests... Fan unes borles de pol·len i que m'entren pel narius. I començo a... Sí! No, estàs una mica malament. Vols que te doni un remei? Ai, sí, que de tanta estornudera em passo l'estona mocant-me el nas i me queda el nas ben encetat i vermell com un tomàtic, com un pal. Molt bé. Ara és la meva. A veure, és un remei molt fàcil. Sí? Primer, has de trobar una noia per dir-li un encanteri. Un encanteri? Sí. A l'encanteri li has de dir a cau d'orella, així. Però, sense que et vegi, sense que et vegi. A veure, anem a buscar una noia per aquí. Una noia. A veure per allà. Aquella rossa d'allà. Aquella d'allà? Sí, aquella. Ui, no. Aquella és massa alta, Massa alta? Sí, ha de ser una noia maca com jo, mira, així. I aquella? Mira, així de perfil, mira que maca que soc. Així de florit i verda? Exacte, Però si sí. està carregada de verdet? Bueno, però això és el que fa maca, mira que maca. Ai, mare, quins problemes. A veure, aquella d'allà morena, aquella d'allà. A veure, aquesta d'aquí. No, aquesta és massa petita. És petita? Sí, aquella era massa gran, aquesta d'aquí és massa petita. Ui, quins problemes. Vale, a veure, farem una cosa. Tu te'n vas al carrer de l'Argenteria. Al carrer de la Ballesteria? No, de la Ballesteria no. Al carrer Argenteria. Argenteria. Exacte. Això. Trobes una noia, Això. ha de ser possible que sigui una mica tòquila. Una blada assolellada. Exacte. I després li dius l'encanteri. Li dic un encanteri? Exacte. Quin encanteri? Sí. És esternut poruc. Esternut, això. Poruc. Surt del cos del banyot. Surt del cos del mamut? No. Ui, em sembla que no anem va bé amb aquestes banyetes. A veure, banyeta. Surt del cos del banyut. D'aquesta banyeta aquí. Surt del cos del banyut. I escapa d'en tafaneria. Pel carrer de l'Argenteria. Sí, pel carrer. Sí, Molt bé. Exacte. A veure, esternut poruc. Surt del cos del banyut. I escapa d'en tafaneria. Pel carrer de l'Argenteria. Sí. Totes les niñas maques
se sento gaire. És que aquí fa molt d'aire, crideu una mica més. A la una. Així. Hola, jo sóc la Catarineta Galindaina, la noia més guapa de tot el carrer de la Genteria. Mira quines arregades més maques. Mireu. Les veieu bé? Sí. Aquesta és maca? Aquesta és el carrer de la Genteria? Va ser! Què ha passat per aquí? Què dius, un dimoni? Sí! Però aquí no hi ha cap dimoni, aquí jo no el veig, el dimoni. Aquí, aquest costat d'aquí? No, aquest costat d'aquí. A l'altre, a veure l'altre. A l'altre no hi ha, Però, m'estic madejant, Aquesta és A veure, però a darrere meu, a veure, nens, m'esteu enganyant. Aquí no hi ha cap dimoni, No. Ara no el tiraré. És guapa! Però, silenci, una mica de silenci perquè m'esteu atabalant. No sé. Esternut, peruc, surt del cos del banyut i escampa amb tafaneria pel carrer de l'Argenteria. Sí que és dimoni! Dimoni! Ja fas aquí! Em sembla que m'ha passat la malaltia! Ara què faré jo? Ai, no puc parar, Mare de Déu! Per què no m'heu dit que hi havia el dimoni? Me deia cap aquí i jo no veia res, el dimoni. Me deia cap allà, tampoc que el veia. No el veia. No sabia anar perquè no hi era, jo no l'he vist, Ja ho sé, però ara què faré? Sabeu què faré? Cridaré una amiga meva que m'agrada molt i segur que té algun remei que em cura. Segur. A veure, la voleu cridar amb mi, sisplau? Es diu Quitèria. La crideu tots? Quitèria! Però més fort que no se sent. Quitèria! Ara sembla que no he sentit. Quitèria! Mira, és aquesta la Quitèria. Hola, Quitèria! Perdona, Quitèria! Sí, és que, Quitèria, mira, ha vingut un dimoni. Sí, ha vingut un dimoni. Que sí, Quitèria, sisplau, i a més era força lleig, la veritat sigui dita. Era força lleig? Sí. I llavors ha vingut aquest dimoni, m'ha dit un encanteri i m'ha passat una malaltia. Sí? Sí, m'ha dit, estupendo poruc, surt del cos del banyut i escapa de tafaneria. Sí? Pel carrer de l'Argenteria. Sí? Ja vas de l'encanteria? És que jo no volia Quitèria. Quitèria, tu no tens un reserves a casa teva? Tinc una Maria Lluïsa, tinc un romaní, tinc una frigoleta. A veure, nens, ara el meu pla s'està complint. Tot el carrer quedarà tancat. Aquí, hola, banyeta. Saps què hem de fer, banyeta? Què? T'ha funcionat? Una arrasada! Però perquè sortir més bé farem una cosa, banyeta. Sí? Sí. Tancarem el carrer cap aquí, cap allà, ben Cap aquí, tancat. cap allà. Exacte. I així es quedaran tots tancats a dintre. Tots tancats a dintre. I tots... Avorrits. Exacte. I tots es posaran malalts. I tots malalts. I tots estornudats. Sí, aquests nens d'aquí davant també. Tots aquests nens aquí, tots aquests també. Escolta, Bruixí, com tanquem el carrer? Anem a buscar un escany
canyes, anem a buscar unes canyes, sí, anem a buscar unes canyes, velleta. Vosaltres aquí, no digueu res, vosaltres aquí, tancats i callats, sisplau. No, fora no, vosaltres... No passa! És que mai no va, vaig a buscar les canyes, Aquí sí, que fiqui les canyes. Mira, ben tancats. Sí, molt bé. Una abraçada, velleta. Ara quedaran fotuts. Quedaran. Sí. Tots vosaltres quedareu tancats. No. I nosaltres guanyarem perquè som els millors. No. I nosaltres guanyarem perquè som els millors. Bueno, ja veuràs, la gent aquí. No, sí, tots tancats i tots malalts, ja veureu, ja. Aquests gironins que són uns tòtils quedaran ben fotuts. Però vamos, espera que cau la canya. Deixa'm-la posar, a veure, aquest, és que, però què passa per aquí? A veure, és que aquest banyeta no sap fer les coses bé. Sempre li he de dir, sisplau, banyeta, posa les coses amb una mica de cura. Res, ell va posant, a veure, deixa'm lligar per aquí. Sí, molt bé, sembla que ja està. A l'altre costat també, a veure, ja està ben posat ara segur. A l'altre costat, a veure, deixa'm posar bé, Banyeta, sisplau, posa-ho bé. A veure, aquest d'aquí també està ben posat. Vaig a buscar més canyes i tancarem altres carrers. Sí, és que aquesta va a buscar un material gaire bo, Sí, ja ho veiem, Però vamos, vinga, va, fins ara. Que no trobo les canyes enlloc. Ai, xurritula, que me'n vaig a les festes de primavera, que al carrer de l'Argenteria, Uala! Que entès tota la gent, que no hi ha ningú aquí a part de vosaltres que m'esteu mirant. Han tancat el carrer? Qui l'ha tancat el carrer? El dimoni i la bruixa? Aquí? Cap a l'altre costat. I escolta, i estan molt tristos els del carrer de l'Argenteria. Sí, i que estornuden molt? Doncs jo sé que tinc la solució. Sabeu com s'ha de fer per no estar mai malalts? Estar contents, saltar, brincar i ballar. I així segur que no et posaràs mai malalt. I ara els aniré a explicar. Hemos quedado una vez. Agafat aquí, agafa el banyeta, què passa? Hem perdut. A veure, anem per allà. Aquí, està aquí. És que no el trobem mai, Aquest és ràpid, aquest. Com es diu aquest? Aquesta que t'ha mangat. Ara per aquí, ara sí. Deixa'm t'agafar tu, banyeta, sisplau. És que aquí hi ha uns nens que volen que parlem nosaltres, ja ho veieu. Jo no s'haurà de s'amaga aquest nano. Sí, hi ha aquí un nen que crida molt. Escolta, nen, tu no cridis tant, Què ha passat, banyeta? Jo no he estat, banyeta, de veritat, Què ha passat? Ja veuràs. És que... S'ha de fer, que anava a trapeu. Que sí, que no, que trapeu, ja veuràs tu. Vinga, va, corre, banyeta, no et perdis. L'has agafat. A veure. Banyeta, però si això no és el pito. Que ha sobtat se'n t'ha escapat una altra volta. Sí, ja veieu, bueno. Saps què? Anem a buscar-lo. Ai, no veies tan ràpid. I no me'n recordo de córrer jo. Sí, és que corre. Que no m'agafes. Banyeta venut. Que no m'ha ferut. Que no m'agafes. No me la pas. Veieu com m'he disfressat de terra. Aquí pintat. I ara començaré a cridar la gent del carrer de l'Argenteria. Perquè me vinguin i comencin a riure i que s'ho passin molt bé, ja veureu
com se'ls escaparan els esternuts. I dirà Mercè, i ara començaré a buscar una barra per fer giravoltes i giravoltes i tombarelles i faré de coses. Ja tinc... Aixu! Guata! El salsa... I lluna! Ai, quin d'argenteria, sortiu! Quintèria! Quin d'argenteria! Aixu! Hola, Quintèria! Hola, Aixu! Oh, qui és aquest? Qui és aquest, Quintèria? Hola, Tarlà! Aixu! Ai, me va passar la malaltia! Ai, et trobo que divertit! Ai, heu vist, nens? M'ha passat la malaltia, ja no tinc estornuts. Oh, i a més és molt divertit aquest, Oh, sí. Han tancat els carrers, però ja no estem malalts. Fixeu-vos, ja no estornudem perquè ha vingut en Tarlà i ens ha salvat. Oh, que bé, Tarlà, gràcies. És que anem a fer macarrons. Sí, anem a fer, jo vaig a fer l'arròs de la festa major. Se m'ha cremat una mica aquest. Aquest dels terrats, que no se m'apaga. Què passa per aquí? Què passa per aquí? Què és aquest aquí? Escolta, vosaltres, no digueu res, no podeu riure, vosaltres. No digueu res. L'ha agafat, se'ns escapa. No rodis. A veure, jo també rodaré. No puc. Això saps què te passa, bruixa? Mira, has agafat una tecatxada amb el nas. I mira que estic acostumat a estar allà dalt de la catedral, però aquest és massa. Això de rodar no me surt a mi. Saps què te dic, bruixa? Després de totes aquestes facècies que no t'han sortit de cap del teu Però ha sigut culpa teva, mira que ja t'ho he dit. Escolta, posa bé les canyes. Vaig a treure, agafa les canyes. No has dit bé l'encanteri. Has tornat per un, ja sé que has tornat tu surt. Merci! Per un, ara me'n vaig Merci! Ara me'n vaig allà d'allò. Me'n vaig d'allò. Sí! I Aquí me'n diré, espera, que estic bé aquí dalt. Ui, fa una mica de tramuntana avui, aquí dalt la catedral. Però vamos. Ai,